El sector del llibre es manté com la primera indústria cultural espanyola, malgrat que el 2013 va facturar prop d'un 10% menys que l'any anterior. Tot i així, l'any passat es van editar a tot l'estat més de 76.000 títols, amb una tirada mitjana de 3.223 exemplars per llibre. Unes xifres que no són del tot bones, però que es vol contribuir a revertir enguany amb la celebració a Barcelona del LIBER, la Fira Internacional del Llibre en Espanyol més important d'Europa i la segona del món. Hem incorporat les editorials que no estàvem, hem anat una per una, les grans editorials, les petites, les mitjanes, i s'han incorporat. Malgrat el moment que passa el món editorial, crec que aquesta vegada hem aconseguit tindre una fira molt representativa de lo que és el món editorial, no solament de Catalunya, sinó de tota Espanya. El LIBER obre portes l'1 d'octubre a la Fira de Montjuïc amb la participació de 450 editorials procedents de 20 països i s'espera la visita de més de 10.000 professionals, un 20% estrangers. Una eina pels editors que no tenen filials i ni activitat establerta fora del país i, per tant, doncs, és l'espai on es posen en contacte amb llibreters de tot el món, amb compradors de tot el món, i això a molts d'ells els hi pot arribar a representar a la meitat o una mica més de la meitat, fins i tot de la seva activitat d'exportació anual. L'objectiu, donar-li un gir per convertir-lo en un saló innovador i que mira cap al futur, i això passa per potenciar els continguts digitals, que els llibreters veuen com un negoci de recorregut, tot i que de moment només representa un 3,6% de les vendes del sector. Ha fet en positiu fonamentalment, encara que d'entrada poguéssim pensar al contrari, sobretot perquè ho associem a pirateria. Per què? Primer, perquè llegeix molta més gent que abans. Segon, llegeix en més moments que abans. Tercer, llegeix en més suports que abans. I per acostar més el LIBER a la ciutadania en aquesta edició i com a gran novetat, el públic no professional pot entrar al saló a partir de les 4 de la tarda.